Des de l'any 1936, inici de la Guerra Civil a Espanya, es produïren diverses onades de refugiats espanyols cap a França, que intentaven fugir de la crueltat i barbària del general Franco i els seus aliats, l'Alemanya nazi i la Itàlia feixista. La més terrible va ser la retirada republicana cap al nord, la més immensa que mai s'havia produït en una frontera francesa, amb més de 500.000 refugiats, entre els quals hi havia la meva família. Les carreteres i camins que conduïen al pas del Coll del Portús, als Pirineus, eren plens de cotxes, camions, carretes. Molts refugiats anaven a peu, traginant les poques pertinences que podien carregar-se al damunt. La mare portava la Maria a coll, la Teresa agafada de la mà i una petita maleta que, massa molla per culpa de la pluja, aviat hagué d'abandonar. Uns dies després, travessant els Pirineus sol, amb neu, pluja i fred, el meu pare va veure com se li desfeien les sabates ortopèdiques. Va començar a coixejar i coix va continuar la resta de la seva vida. Quants dies va trigar a arribar a França? No ho sabem. Potser va passar per l'Albera, la muntanya més oriental. Potser el van detenir els gendarmes i va ser aleshores quan el van internar al camp de concentració d'Argelès. El meu pare va morir quan jo tenia 15 anys i jo era encara massa jove per fer-li les preguntes que m'haurien revelat el que ara busco incessantment als llibres. Era també massa jove per demanar-li durant les vacances d'estiu a prop de la frontera: és Espanya que intentes veure darrere les muntanyes? És Espanya que intentes veure de l'altra banda del pont?